Em dic Alexandra Capdevila, sóc historiadora, professora de la Facultat Antoni Gaudí i usuària habitual dels arxius. Per les meves recerques centrades preferentment al Maresme, he consultat molts dels fons que hi ha dipositats a l'Arxiu Comarcal del Maresme, entre els quals destacaria el del Districte Notarial de Mataró, o bé els fons patrimonials de Can Vall Major, el Mas Jordà de Santa Susana, el Mas Lladó Modolell de Cabrera, o bé el del llegat del doctor Massons, per citar-ne alguns. En aquest arxiu sempre he trobat una gran professionalitat, eficiència en la resposta a les meves demandes i un horari de consulta que permet a l'usuari compaginar feina i recerca. He de dir, però, que aquesta manera de fer, professionalitat, amabilitat i tracte proper a l'usuari l'he trobat també en els altres arxius que formen part de la xarxa d'arxius comarcals que he tingut ocasió de consultar, ja sigui presencialment, ja sigui a través d'una consulta a través del correu electrònic. De tot el ventall de fons que hi ha dipositats als arxius, segurament destacaria els fons patrimonials per la seva singularitat i atractiu. En ells destacaria sobretot que cada fons patrimonial és únic i irrepetible, però també destacaria la gran heterogeneïtat de tipologies documentals que aplega. Com a anècdota, esmentaré que mentre es feia el buidatge del fons del Mas Jordà de Santa Susana, vaig localitzar una recepta per combatre el tifus. Ara bé, desconec fins a quin punt aquest remei era efectiu per guarir la malaltia. M'agradaria destacar una segona anècdota relacionada també en aquest mateix mas, el Mas Jordà de Santa Susana, que a les recomanacions que el titular del mas feia als fills de la casa, els seus descendents, en el sentit que no tinguessin pressa a col·locar els nois a treballar a la terra, que era aconsellable que primer de tot aprengués unes nocions bàsiques a llegir i escriure, per evitar haver de recórrer en el futur a persones alienes per entendre què hi ha en els documents i d'aquesta manera evitar que els secrets més recòndits fossin coneguts abans per persones desconegudes a la casa que no pas pels propis titulars.